Admiro l'horitzó amb els ulls. Amb l'orgull de tot el que fins ara he superat. Busco a banda i banda els rostres dels meus companys, els meus amics d'infància, que durant tot aquest temps m'han acompanyat. Amb ells he jugat, he rigut i també m'hi he empipat. Però recordo els anys al Juncadella, a mi sempre viatjarà. Pel pati, els racons i les aules quedarà pintat. Aquell dibuix de mi que el temps bressolarà. Però sents... Ai, però ara sents que t'estàs fent gran, que et creix de dins, pel teu vaixell un capità, el mateix que escriu històries noves, nous reptes per estendar. Així doncs, emociona't pel teu nou trajecte, que estàs a punt de començar. És el millor viatge que mai faràs. Trepitja fem, però fes coloms també volar. Troba el lloc on cor, cap i peus, facin plegats digne el teu caminar.